però a veure van sortint. Hola, ha vingut la Lola Avellana portant-nos les novetats de la primavera. I aquí les tenim perquè les pugueu veure. Això ho trobareu a tot arc. Bueno, també estrenem trípode i... A veure... Oh, aquestes ens agraden molt, són molt macos. Que em vas dir que ara volies menys color? A veure, m'he portat aquests. Aquests sí que tenen color. He pensat, mira, els porto i... Oh, aquests són molt xulos, tenir-ho al calaix, saps què passa? Que hi ha coses que a vegades les faig i com que són grans, allà se'm fan malbé i... Però clar, he pensat, mira tu i si no vols alguna cosa, la setmana que ve agafo i m'enduc alguna cosa perquè igual diràs aquesta... Aquest te l'he portat encara que vas dir que no volies color perquè és més maco que el que tens. Ui, aquest és molt maco. Aquest més en blanc i negre i aquest en color. I encara t'he portat una altra cosa estranya, però que ho vaig ensenyar a casa i els agradava, que aquests no estan muntats. Aquesta cosa estranya. Ui, però aquest és molt maco, aquesta cosa estranya. Doncs d'aquests en tinc 4.